Un Ironman ja es du per definició, molt més encara si el vent i la mà se posen en contra. Així va ser l'Iron Tri de Cala Millor, un reportatge de Toni Sorell. No va ser fàcil. El fort vent va complicar i molt la quarta edició de l'Iron Tri de Mallorca. Tot i les adversitats, més de 400 valents arribats de diferents parts del món no van dubtar en llançar-se al mar. 1.500 metres per endavant els que competien en distància olímpica i 1.900 pels que ho varen fer amb el Campionat de Balears de mitja distància. Al cap i a la fi, però, tant uns com altres varen haver de lluitar de valent, braçada a braçada, contra una maregassa imponent. Ha fet un vent d'escàndol i hem begut aigua per un tubo. I després de beure aigua, el que tocava era agafar la bicicleta i pedalejar 40 i 90 quilòmetres respectivament. I per si això fos poc, encara quedava la cursa, una de les modalitats més esperades enguany. En gran part perquè el recorregut permetia gaudir d'un dels indrets més especials de Cala Millor, la Punta de Namer. Es la primera vez que lo había hecho, entonces no puedo comparar, pero me ha gustado mucho el recorrido por el castillo, el tramo de tierra, estaba muy chulo. Per Anna Dolors era el primer triatló. El secret per completar-lo, encomiar-se a una cançó. He estat cantant. Cantava per no cansar-me. I al final, després d'hores d'esforç, la glòria. Per a Carlos López i Dolça Oller, guanyadors en mitja distància. I també per Josep Torres i Carolina Sitges, els primers d'arribar en categoria olímpica. El vent avui ha fet que la prova fos més dura del normal i bé, amb la bicicleta he pogut fer una remuntada bona, he baixat a córrer amb el segon classificat, he pujat una miqueta el ritme, he vist que quedava, he tornat a pujar una miqueta més i al final he vist que podia arribar a primera meta i la veritat que molt content. La verdad que el circuito me lo conozco bastante bien, no suelo venir a entrenar por aquí, pero es un circuito que me gusta, es duro y pese a que han cambiado la carrera a pie y este año es más fácil, pues la verdad que el viento ha hecho el resto. I en què pensa un atleta quan acaba l'Iron Tri? Primer, en descalçar-se i refrescar-se. Un bon plat de macarrons sempre és benvingut. Com la sessió de massatges, tan necessària com revitalitzant. Un cop recuperats, toca gaudir dels èxits, amb els fills i amb els amics i companys de fatiga. L'any que ve, més i millor. No vos perdó, cada diumenge, Total Esport, a IB3 Televisió. Som en Toni, som en David, i cada diumenge mirant Total Esport a IB3. Soc un amant de l'esport i per això sempre miro Total Esport, IB3.